Hi ha vegades que voldries donar la veu d'alarma, però no ho fas perquè no ha passat res. Girl went back to Napoli. Posi'm amb el Departament d'Immigració, sisplau. Es deia Eddie Carbone. Jo ho veia clar. Ho vaig veure clar des d'aquell precís moment. Ell ha robat el menjar de la boca dels meus fills! Aquella mateixa tarda hauria pogut dir com s'acabaria la història. Vull fer una denúncia. Immigrants il·legals. Mambo like a crazy with a hey mambo. Don't want a tarantella, hey mambo. No more a mozzarella, hey mambo. Mambo Italiano, try an enchilada with the fish bacala and then hey gumba. I love the way you dance the rumba. But take us some advice, paisan. Learn how to mambo. If you're gonna be a square, you ain't gonna go nowhere. Hey mambo. Mambo Italiano, hey mambo.